yo no sé qué hacer con mis dos universos paralelos. No és la primera vegada que ens nominen i ja n'havia guanyat un altre l'any passat. És una cosa que pot passar però que mai penses que et pot passar. Amb el Jorge, què deu fer? 16 anys que ens coneixem, no sé. I jo era fan d'ell. Era quan ell tocava i érem 10 al públic. Ens vam conèixer allà, quan acabava els concerts, doncs, és que com eren tan poquets, sempre ens coneixien tots. Quan va gravar un disc que es diu Carabé, que el van gravar entre altres ciutats aquí a Viladecans, estàvem buscant un enginyer per gravar i em van trucar a mi, i a partir d'aquí el que anava a ser una col·laboració esporàdica de gravar un disc durant 15 dies s'ha convertit en gairebé 8 anys de feina. El productor seria com l'entrenador de futbol. Un entrenador no pot no saber jugar a futbol, però pot saber molt de tàctiques i pot saber com treure-li el millor rendiment a cada jugador. D'alguna manera el productor té una part d'això, d'intentar treure-li com el millor rendiment a la situació en la que estàs. Jo sempre dic que toco molt malament moltes coses. O sigui, no soc un gran guitarrista, no soc un gran baixista, no soc un gran percussionista, més aviat soc bastant dolent en tot això, però toco molts instruments variats, jo que sé, la serra, el telemín, tinc una vessant molt de coses electròniques, del Tenorion, els Audio Cubes, el Lemur. Una de les millors coses que té aquesta feina, almenys per mi, o el que a mi m'ha tocat viure, és això, que podria dir, no sé, molts països del món on tinc amics i puc dir que són amics de veritat i molts d'ells són molt cracs, són artistes que jo admiro molt. Projectes de futur? Bueno, suposo que de moment seguiré anant de gira amb en Jorge, com en els darrers anys, i hi ha coses que estan por ahí pululando, que s'estan tancant